Bueno, mestre d'aixa, en diuen mestre d'aixa perquè s'usava molt el que és l'aixa. L'aixa és una eina que es feia servir molt, que és una espècie de magaia, perquè ens entenguem, que talla, i llavors pues, la fusta la feien, utilitzaven molt per fer coses, diguem, de l'aixa i la destral eren les eines bàsiques de la construcció de les embarcacions, perquè es feia tot a mà. Vull dir, per això en deien mestre d'aixa. Havia de ser un mestre per fer l'anar, perquè se sapigués tallar i que quedés perfecte, no? Vull dir que si no feies moltes escales, malament. Havia de saber tallar molt bé. Bueno, el dia a dia, doncs allà, segons deia el meu pare, es treballava de sol a sol. I hi havia un ditxo que deien que per Sant Llorenç el berenar se'n va al cel, perquè per Sant Llorenç ja es feia fos massa aviat i ja no hi havia temps d'anar a berenar, perquè com es treballava al carrer, doncs es treballava mentre hi havia sol. I a l'hivern es treballava poc, perquè es feia fosc aviat. Sí, bueno, les comandes, molta cosa sonaven a buscar ells. Vull dir, el meu pare sempre em deia que amb el meu avi es llevaven a les 3 del matí per anar a Canyamàs o anar a Dosrius a tallar fusta, m'entens? Perquè clar, feia tot a peu i llavors s'emportaven el dinar i anaven al bosc i tallaven la fusta i després hi havia un senyor a Argentona que es dedicava a transportar fusta i llavors amb matxos li carregaven els carros i portaven a l'astillero. Els barcos es feien, el meu pare, el meu besavi sí que havia fet en planos, però el meu avi i el meu pare no. Feien amb una espècie de guia. Llavors venies tu i com es feien les barques com antes dels trajes, m'entens a mida? Venia un client i deia, mira, jo la vull com la d'en Papito, però una mica més alta, m'entens? I una mica més estreta. I l'altre deia, no, jo la vull més baixa, i es feien a gust de l'individu. Depèn d'on eren, perquè, per exemple, es feien moltes barques per Vilanova, i allà tenien un problema que allà l'aigua és molt plana, vull dir, no hi ha profunditat. I llavors, com que estaven a la platja, les volien molt planes, perquè així que toquessin l'aigua ja suressin, perquè si eren una mica quillades, llavors s'havia d'anar posant pals, que en deien, i empenyent per dins de l'aigua, que era molt... Llavors, per això les volien ben planes, ben planes. És a dir, que les barques, cada terra fa sa guerra, i llavors es volien... Es feien a mida, no? Vull dir, com les vulguis tu, no, així, així. No hi havia planos, no. Normalment, com que llavors es feien totes es pintaven amb quitrà, resina de pi, m'entens? I llavors sí, es feien. Jo encara em recordo que una de les últimes que es va fer més grossa del meu record, que va ser per en Palomares, per l'avi Palomares, i aquella, doncs jo recordo que vaig anar a buscar, perquè les pintaven no amb pinzell, la feien amb d'això de bé. I el meu pare diu, vés al matadero i porta un parell de pells de bé per fer els que no sé com no deien. Sí, els pinzells per la brea es havia d'escalfar ben calenta i llavors xocaves amb el d'això un tros de pal i posaves un tros de pell de bé i anaves pintant.